L'Exèrcit d'Alliberament Estudiantil ha anunciat avui que prendrà mesures davant la decisió de la Conselleria d'Educació d'eliminar el pont programat per al 31 d'octubre a l'Alcúdia i altres pobles de la Ribera. S'ha informat mitjançant un comunicat llançat a internet al voltant de les 10 del matí, on afirmen que si no rectifica faran llaunes de conserva amb el greix de l'alcaldessa de València, Rita Barberà, que al seu parèixer s'assembla massa ja a Godzilla. També han deixat oberta la possibilitat de fer-ho amb el conseller d'Educació, en Siscar, al que han fet un toc d'atenció i l'informen de que, si no se'ls escolta, enviaran un exèrcit de zombis i mòmies siameses. El comunicat es clou amb una cita del molt il·lustre Ovidi Montllor. En nom de l'Exèrcit d'Alliberament Estudiantil, reclamem el pont que se'ns havia otorgat. En cas contrari, farem conserves amb el greix de la senyora violenta Rita Barberà. En el seu defecte, serà en el greix del conseller Siscar. Si no es feu cas, enviarem l'exèrcit de zombis i mòmies siameses que tenim al costat. Ja no ens alimenten mòmies. Ja volem el pas en ser. Llibertat d'estudiants valencians. Llibertat.